Dues notícies en una. Vinga. El progrés humà arriba al nivell més baix en 35 anys, segons l'índex de la ONU. Segona notícia que corrobora això. Bad Bunny anuncia gira mundial, farà un concert a Barcelona el 22 de maig del 2026 Sí, senyor. dins de la gàbia dels mandrils del Zoo de Barcelona. Això ho dic jo, però estaria bé, això tindria tirada, El cantant portorriqueny de saquer a l'estadi, pam, i després del llançament de DTMF. Debí tirar más fotos. Mai la paraula llançament havia estat tan encertada. M'imagino perfectament una bossa negra entrant en un contenidor, Diuen que aquest últim treball és una reflexió profunda sobre el temps perdut, els records i les oportunitats no aprofitades, i afegeixo jo tot amb una mètrica i una rima exquisides on hi traspua una sòlida formació literària i musical. I jo, en comptes de DTMF, que és aquesta última excreció de l'energumen, jo el diria DTMFP, que vol dir de tota merda fa pasta. I totes les mosques cap allà, Sí, senyor, noi, és el Et que hi ha recordo que el progrés humà arriba al nivell més baix en 35 anys segons l'índex de la ONU.